Hola golafres, sóc l'Albert. Avui estic emocionat perquè faré el primer pa de la meva vida. M'he proposat fer un pa de pagès. A veure, segur que no serà el mateix que et fan en un forn, però fer un pa de pagès a casa amb ingredients naturals, fet a mà per tu i tal. A més, recordeu que tenim un vídeo fet amb una massa mare que hem fet en 4 dies d'una manera super fàcil, que la tenim guardada en aquest potet i que ens ha quedat espectacular i que ens donarà un gust i un aroma bestials. He mirat un munt de pàgines web, un munt de vídeos a YouTube, cada una fa d'una manera diferent, jo què sé. A veure com surt. Jo crec que al final quedarà molt bo. Va, anem a veure com es fa. I per fer aquest pa de pagès necessitarem 500 grams de farina blanca de blat, 10 grams de sal, 300 ml d'aigua, 100 grams de la massa mare que tenim feta i 5 grams de llevat fresc de forner. La farina és una farina 100. Jo l'he comprat al forn. Si és la farina que fan servir al forn, segur que ens funcionarà bé. Vinga, va, anem a començar. Començarem tirant gairebé tota l'aigua. No la tiraré tota per si de cas. La sal. Agafarem el bol amb una mà i amb l'altra mà anirem remenant. Així tenim una mà lliure per si hem d'afegir aigua o si hem de fer qualsevol altra cosa. Si veiem que cal més aigua, com és el cas, doncs li tirarem més. Però més val ser prudent amb l'aigua que passar-se amb l'aigua i haver de posar més farina. I ho anirem barrejant tot. És una miqueta guarro, però ja ho sabíem, no? I acabo de posar la resta d'aigua i segueixo barrejant. Amb aquesta miqueta d'aigua que he posat ja no queda farina enganxada a les parets del bol, ja la tenim així i ara fins i tot podríem posar en el marbre per anar-la treballant una mica i l'anem fotent hòsties. I això em sembla que va així. Les de recollir, les d'agafar al costat i fotre una hòstia, a veure? Doblegar, recollir i hòstia. Doblegar, recollir... Bé, més o menys. I a poc veurem com va quedant menys enganxosa. I es pot treballar millor. Almenys això és el que espero. Perquè recordem que és la primera vegada que jo faig pa. Perquè és una cosa que sempre m'ha fet molt de respecte. Em sembla que és al revés, això, vols dir? Hauria de fer així. Estic fent al revés un altre cop. Hosti, com es fa això? Bé, de moment ho farem així. Ara que veiem que aquesta massa ja no s'enganxa als dits, i farem una bola així. I la guardarem dins del bol. I la taparem... Espera, que com la meva dona vegi que faig servir un drap brut. Talli un moment. La taparem amb un drap net de cotó i la deixarem reposar uns 15 minuts. Anem a veure com està. Bé, ara en teoria això, la massa aquesta té una miqueta més de consistència, així que ara és el moment d'afegir-hi la massa mare. La massa mare aquesta que hem estat fent durant 4 dies. Que espumosa que està, És com una mousse. I continuarem barrejant. Saps què? Quasi millor que la trauré del bol. Que s'hi enganxa molt i la treballaré en el marbre. Com ho fèiem, això? Això s'ha d'anar fent. Ho agafo així. I mitja volta. Això és la idea, pel que veig. Espera, a veure si agafem una altra toma millor. Mira, a veure si es veu millor en aquest plànol. La idea és plegar-la sobre ella mateixa perquè agafi el màxim d'oxigen possible, agafar-la del costat i tornar a fer la mateixa operació. I anem fent.
fins que una altra vegada deixi d'estar enganxosa. Mira, ara veus quan estàs amassant que sembla que es trenca, s'estria, vale? Aleshores has de tornar a fer una bola i tornar-ho a deixar una estona dins el bol perquè s'amassi sol. Ho has de tapar amb un drap i deixar-ho uns 20 minuts més. Bé, ja han passat uns 15-20 minutets més i veiem que la massa ja està una miqueta més espessa. La tornarem a treure d'aquí. La tornarem a amassar una miqueta més. I ara hi posarem el llevat fresc. I posem el llevat per aquí sobre si és micolat. I li posem una miqueta d'aigua. I ara la tornem a treballar una miqueta la massa. De la mateixa manera que hem fet abans, amb els mateixos moviments. I ara ja es torna a passar allò que s'estria, doncs ara la deixarem tapada. Potser aquí tirem una miqueta de farina per sota, no? La deixarem aquí, la taparem i la deixarem mitja horeta més. Bé, anem a veure com està. Per veure com està quedant la massa, podem agafar, però ho enfocaré millor. Podem agafar-la una mica i l'estirem. I això ha de fer com una membrana. Si l'estirem, no s'ha de trencar. I si fem un forat, ha de quedar així més o menys rodonet. Doncs no anem malament, no? Així que anem a fer el següent pas. El traurem del bol. Li donarem una miqueta. I ara el que anem a fer és agafo un Pyrex i posaré una miqueta d'oli en el fons perquè ara hi posaré la massa dins i amb aquesta miqueta d'oli no s'hi enganxarà. Li poso la massa i la plano així una miqueta. Escamparem, la taparem amb film transparent i la deixarem reposar així tapada uns 40 minuts. Uau, ara han passat aquests 40 minuts i veiem que s'ha inflat força. Ara ho tornarem a deixar més estona perquè continuï creixent, però el que farem serà fer-li alguns plecs. Li donarem la volta a la massa. Fixeu-vos que ja estan sortint bombolles. Això ja m'agrada més. I quedarà molt bo, ja ho veureu. Tornem a escampar així una miqueta. I ho tornarem a tapar amb el fil transparent i ho deixarem uns 40 minuts més. Ole, mireu com ha crescut això. Així està molt xulo. Ara farem una cosa. Tirarem una miqueta de farina per aquí i abocarem la massa a sobre. Uepa! I sense tocar la massa, sense tocar la massa, on tinc el micro? Espera, que no me l'he posat. Està a aquest costat. Ara em sentiu millor? Sí. Ara farem una forma de pa. Anirem agafant per aquí les puntes, l'anirem portant cap al mig, l'anirem arrodonint i a més anirem creant com una tensió aquí a sobre. S'han fet aquest plec i ara li donarem la volta. Vale? I mira que guapo que està ja. Vale, i ara que el tenim amb aquesta pinta, prepararem un bol i posarem
un drap de cotó, o el drap de cotó amb el que teníem abans tapat el pa, i posarem tot de farina dins. L'espolsem així, que quedi força pringat, I posarem el pa a dins. I el taparem. I el deixarem així una hora, ben bé. Mireu, al final, entre una cosa i l'altra, l'he tingut una hora i mitja. Aneu a veure com ha quedat. Ha quedat molt bonic. Mentrestant, engegarem el forn i el preescalfarem a una temperatura de 230 graus. Com que nosaltres tenim un forn convencional, posarem el pa a la placa de forn i com que aquest pa necessita humitat, a la part de baix hi tirarem mig got d'aigua. Així que anem a preparar el pa. El pa de pagès no se li fa un tall com altres pans. Abans l'hem deixat per la part arrebregada per sota i ara quan el traiem del bol, donem la volta i el deixarem amb la part aquesta arrebregada per sobre, que tampoc estava tan arrebregada, pel que veig. Ara el que farem serà posar-lo al forn, el tenim a 230 graus i tirarem el got d'aigua i crearà vapor. Aleshores l'apagarem, el deixarem uns 5 minutets apagat i després baixarem la temperatura i el deixarem a uns 200 graus perquè cogui durant uns... el tamany suposo que una hora, més o menys. No sé, al final us dic el temps que l'hem deixat, val? I l'hem posat a sobre d'una miqueta de paper de forn que hem muntat a sobre la fusta i ara amb aquesta fusta ens emportarem al forn. Bé, a veure com queda això, És la primera vegada que faig un pa. De moment, no sé, bueno, ja ho veurem. Ja el tenim a dins. I ara agafarem el mig de got d'aigua, tirarem l'aigua i taparem de seguida. Apaguem el forn i esperem 5 minutets. I passats aquests 5 minutets el tornem a engegar, el posem en calor per dalt i per baix i el deixem a uns 200 graus més o menys. Al final hem tingut el pa al forn 40 minuts. Bé, doncs jo diria que pel temps que ha passat això ja deu estar. Buah, vaya pinta que té. Buah, vaya pinta. Aquí el tenim. Sí senyor! Mira, si us voleu assegurar si està fet, quan el piqueu ha de fer soroll a buit per dins. Això, en teoria, és que ja està. Vaya pinta! Hem fet un pa de pagès. Buah! Xulíssim! Ben xulo, no?